Bona nit, Jaume Collboni aposta per ampliar l'àrea metropolitana de Barcelona. La idea que va néixer durant el govern d'Ada Colau busca incloure tots els municipis del Vallès Occidental, el Vallès Oriental, el Maresme i el Garraf. Collboni, això sí, no ha anomenat municipis del Baix Llobregat Nord com Martorell, que no formen part de l'ens metropolità. L'alcalde de Barcelona, Jaume Collboni, aposta per ampliar l'àrea metropolitana de Barcelona, entitat que presideix a tots els municipis del Vallès Occidental, el Vallès Oriental, el Maresme i el Garraf, abans del 2030. És el que ha defensat en una conferència Foment del Treball, en què el socialista ha fixat com a horitzó la creació d'una metròpoli federal que passi de plegar els 3,3 milions de ciutadans que ara té l'AMB als 5,3 de tota la regió metropolitana. En aquest sentit, Collboni ha apostat per repensar l'AMB com un pacte federal en què hi ha d'haver cessions de competències i sobirania per part dels ajuntaments cap a l'ens metropolità, així com de la Generalitat i l'Estat cap als ens locals. Crec que l'objectiu de cara al 2030 és que hi hagi una realitat, una entitat, un subjecte polític que aplegui aquests 5,3 milions d'habitants de la regió metropolitana. I començo per la tesi final. És a dir, en aquests anys, en la meva modesta opinió, crec que hem de posar les bases de la reflexió col·lectiva per assenyalar un nou horitzó per la regió metropolitana de Barcelona. El socialista ha insistit en el replantejament de l'ens metropolità amb l'objectiu que apliqui unes polítiques compartides que permetin fer front a reptes que són també compartits entre els municipis, com ara bé la mobilitat o la transició energètica. Collboni ha defensat aquesta ampliació oblidant-se, això sí, d'altres grans ciutats del Baix Llobregat Nord, com ara Martorell o Sant Andreu de la Barca, que no formen part de l'ENS actualment. I aquest any es descongela el preu de la tarifa de l'aigua que no es mou des del 2017. Situacions de sequera com l'actual ens portaran cada vegada amb més freqüència a canvis en l'abastiment d'aigua. La tarifa mitjana de l'aigua pujarà un 33% a partir de l'1 de gener als 116 municipis que depenen de l'ENS Ter Llobregat, una tarifa que feia 6 anys que estava congelada. La situació de sequera actual és ja la més greu del segle XXI, amb més de 36 mesos de pluviometria molt per sota dels registres històrics. Per això, la pujada es justifica amb la sequera, el preu de la llum i el sobrecost que causa l'ús de plantes dessaladores. Nosaltres el que hem fet és una projecció a 10 anys vista del règim d'explotació de les nostres instal·lacions. Ja hem dimensionat que aquestes plantes hauran de treballar aquest rendiment del 100% la majoria del temps de l'any, perquè entenem que aquests episodis, aquesta estacionalitat dels períodes de sequera, que l'última podem traslladar-la al 2008-2023, es donaran més sovint en el temps. És per això que la pujada de la tarifa justifica amb la sequera, el preu de la llum i el sobrecost que causa l'ús de plantes dessaladores, que estan funcionant al 100%. El govern diu que l'encariment de l'aigua no repercutirà totalment en l'usuari. La mesura tindrà un impacte mitjà d'un euro al mes per persona, però l'import definitiu pot variar en funció de cada municipi i els recursos que es necessitin per al subministrament més enllà de la compra de l'aigua. Per exemple, hi ha municipis que compren el 100% de l'aigua a tela, i no tenen cap altra despesa molt notable perquè no hi ha bombejos ni res semblant, llavors doncs, la repercussió d'aquest increment serà molt més forta en el rebut que no pas aquells municipis que, per exemple, la compra d'aigua a tela és només un complement a una producció d'aigua que ja tenien pròpia i, per tant, la repercussió serà menor. Des de l'ATL, que gestiona l'abastament d'aigua que dona servei a més del 90% de la població de Catalunya, expliquen que s'està planificant una expansió de la xarxa Ter Llobregat perquè nous municipis s'hi puguin connectar per fer front a futures situacions de sequera. L'Agència Catalana de l'Aigua també està promovent una campanya per recuperar pous en desús que beneficiaria els ajuntaments. Els abocaments en les zones agràries del Baix Llobregat continuen sent un problema que preocupa els pagesos del territori. Tot i les mesures que ha intentat implementar l'AMB per dissuadir aquestes pràctiques fraudulentes, els agricultors de la zona segueixen denunciant que no s'estan aconseguint l'efecte desitjat. L'impuls de la sostenibilitat ambiental i el compromís amb la reducció d'emissions de CO2 han sigut els principals arguments d'aquest premi que entrega la Comissió Europea. El premi reconeix la feina de ciutats europees entre 20.000 i 100.000 habitants que impulsen la transició cap a un model més verd.
Les altres ciutats catalanes que van rebre el guardó prèviament són Mollet el 2015 i Cornellà el 2019. Això significa un recolzament molt clar al que s'està fent des de Viladecans, des de la Unió Europea. Pensem que és el màxim reconeixement que dona la Unió Europea a un municipi. I que hagin indicat que Viladecans, hagi escollit Viladecans per ser a l'any 25 l'exemple per tota Europa del que ha de ser una política de sostenibilitat, del que ha de ser una ciutat verda, doncs per nosaltres és un orgull i també és un repte molt important perquè suposa fer molta feina. La preservació dels recursos naturals, la protecció de la biodiversitat, el foment dels entorns saludables, la promoció d'energies renovables i la mitigació d'efectes del canvi climàtic són els punts principals que s'han avaluat de les 14 ciutats participants. Els municipis han sigut avaluats per un comitè de 7 experts internacionals en sostenibilitat urbana. Ens ha donat el reconeixement per aquest esforç que hem fet fins ara, però sobretot és un estímul per tot el que hem de fer, tota la feina que queda per fer i que per nosaltres és molt important perquè d'alguna manera Viladecans serà la ciutat europea on es poden reflectir una part important de les polítiques mediambientals que es facin a Europa. Viladecans rebrà una subvenció de 200.000 euros per invertir en activitats que promouen la transició ecològica. Els Mossos d'Esquadra han adquirit un sistema de control innovador que possibilita la lectura remota de tacògrafs intel·ligents en camions d'alt tonatge, convertint-se així en el primer cos policial en disposar d'aquesta tecnologia en tot l'estat. L'antic peatge de Martorell ha sigut el lloc per estrenar aquest sistema. Matalassos, bosses de deixalles, vidres i diferents tipus de brossa. Això és el que es pot trobar en diverses zones del Parc Agrari del Baix Llobregat, on tot i les mesures implementades per l'AMB no s'ha aconseguit frenar aquesta pràctica d'abocament il·legal. Els pagesos de la zona denuncien que moltes vegades són ells els que han de servir com a vigilants i que la brossa que es tira pot fer malbé l'aigua que s'utilitza en els cultius. El que passa que realment nosaltres sí que avisem a l'Ajuntament, el que s'encarrega de retirar-ho, però que realment nosaltres som els que som els vigilantes de dia i podem donar pues, a l'avís que hi ha hagut un abocament perquè hi ha hagut apagades, com heu vist, aquella corredora, que inclús tiren això, ho tiren a dintre de la corredora i aquesta corredora nosaltres ens porta l'aigua i, bueno, i pot ser contaminant el que ens aboquin i de vegades pues, han patit. No? Tot i aquesta denúncia, els agricultors observen alleugerits que la pràctica d'abocaments ha anat a menys. Tot i així, les dificultats per agafar els infractors, reconegudes per els mateixos pagesos, fa que no estigui tan erradicada com voldrien, si bé reconeixen els esforços dels ajuntaments i de les policies locals. És molt difícil. Nosaltres el que ens han dit també a Guàrdia Urbana com els Mossos d'Esquadra és que nosaltres fem foto, no ens enfrontem perquè tampoc és qüestió d'anar enfrontant-se, però que sí que prenguem una fotografia i avisem el més ràpid possible. Durant l'any passat, el Servei de Vigilància del Parc Agrari va detectar 122 abocaments il·legals. Les multes per aquest tipus de pràctiques poden anar des de 120 euros Les multes per aquest tipus de pràctiques poden anar des de 120 euros fins a 60.000 per persona. Tot i que els gestors del parc també han lamentat que aquests abocaments comporten una despesa extra que han d'assumir tant els ajuntaments com el mateix consorci del Parc Agrari. Les entitats i el veïnat de Collblanc es mostren satisfets pel canvi de postura respecte al projecte de reforma del carrer Doctor Martí i Julià, on es mantenen els arbres actuals i asseguren l'accessibilitat. Això ho ha manifestat en el Consell de Districte. Els Mossos d'Esquadra han estrenat un nou sistema de control de vehicles passants a l'autovia P7 al seu pas per Martorell. Claro, som la primera policia d'Espanya que té aquest sistema de detecció precoç d'aquestes infraccions en moviment. Un dispositiu llegeix la informació a temps real dels tacògrafs dels camions. Aquest envia tota la informació a una tauleta i els agents poden veure el temps de conducció, de descans i la velocitat, a més d'altres possibles irregularitats, fins a 25 dades diferents en cada lectura. Tenim un control, un lloc de control a l'àrea de servei on es comprova realment aquesta informació, perquè de vegades és molt sensible el que ens detecta l'antena i de vegades no és suficient com per denunciar aquesta infracció perquè està dins dels paràmetres d'error, per entendre'ns. Des de l'alliberament de peatges de la P7, el trànsit de vehicles ha augmentat un 40% i amb ell els accidents.
El conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, ha visitat la zona i ha explicat que amb aquest nou sistema es vol prevenir i protegir els conductors usuaris de l'AP7. I al final la mesura té una vocació, que és la d'evitar l'accidentalitat. Per tant, cal llegir-la i interpretar-la com un element de protecció al conductor del vehicle pesant i a tots els conductors que en aquell moment circulen per l'AP7. També ha aprofitat per reclamar a la Direcció General de Trànsit que s'agilitzi la llista d'espera per poder examinar-se del carnet professional com a conseqüència de la falta de personal. Volem que s'agilitzi d'una vegada i que s'aturi aquesta llista inacabable d'espera, no? Com a conseqüència de que no hi ha prou personal per treure's el carnet professional, no? Durant els primers 8 mesos de 2023 s'ha incrementat la sinistralitat en més de 1.200 accidents respecte a 2019. Una trentena d'efectius de la Divisió de Trànsit de Mossos d'Esquadra, en coordinació amb el Servei Català de Trànsit, han participat en aquest primer control de tacògrafs mitjançant aquest innovador sistema. Durant el control s'han fet 32 denúncies per no respectar el temps de conducció i descans, 2 per alcoholèmies positives i 4 denúncies d'infraccions sobre transports. Viladecans ha sigut guardonada com el Premi European Green Leaf 2025. Aquest premi acredita el municipi baixobregatí com el més sostenible. I així continuen reivindicant la protecció dels arbres al carrer Martí Julià. Tot i que el consistori ha modificat el projecte i es manté l'actual arbrat, les entitats i veïnat han continuat amb la concentració davant la regidoria de Collblanc-la-Torrassa. Valoren de forma positiva el canvi de postura, però en demanen una confirmació oficial. Que han fet aquest canvi per pressions, perquè han vist que anaven en contra de mateixa Europa, aquests diners que arriben de Next Generation, sembla que siguessin diners per la Last Generation, si vas carregant arbres, no, d'alguna manera. No, aquests diners són més arbres, evidentment. Em trec el barret, que han sigut capaços de ratificar. Però ens agradaria sentir una confirmació oficial per part de l'Ajuntament. Llavors, de moment estem aquí una mica per això. I aquesta confirmació oficial l'han trobada al Consell de Districte, on els manifestants han assistit com a públic. El primer tinent d'alcaldia, Francesc Belbert, ha explicat el renovat projecte de remodelació del carrer Martí Julià. Ha afirmat que no es traurà cap arbre, a excepció que suposi un perill per la ciutadania pel seu mal estat. Segons Belbert, aquest canvi de postura del consistori s'ha pogut fer gràcies a que han trobat una solució tècnica. Han apostat perquè el carrer sigui de plataforma única amb voreres i calçada a la mateixa alçada i, a diferència d'altres vies d'aquest tipus a la ciutat, deixaran que circulin més vehicles. I en el moment en què hem pogut anar trobant les solucions des d'un punt de vista estrictament tècnic, doncs les hem aportat i això és el que ens permet tenir un carrer de plataforma única amb la mobilitat garantida i sense necessitat de fer una intervenció més agressiva amb el conjunt de l'arbrat. Entre els membres del Consell de Districte i alguns integrants que han participat en les protestes per evitar aquesta tala d'arbres, una mobilització que ja va començar el 2019. Aquestes reivindicacions, aquestes concentracions que s'han fet han tingut la seva bona resposta i per això doncs estem contents, estem satisfets i esperar que no hi hagi cap problema. També s'ha valorat de forma positiva que s'hagi arribat a un consens. Es mantenen els arbres i s'assegura l'accessibilitat. Llavors s'ha arribat a una conclusió i a una solució salomònica, se conservaran la majoria, se posaran més i jo crec que la situació està bastant acceptada. Sembla ser que s'ho han repensat, han trobat una solució i a partir d'aquí, entre veïns, entitats i uns i els altres, doncs s'aconseguirà que es mantingui l'arbrat. Amb una vorera de més de 4 metres a la dreta i una sola línia d'aparcament, el carrer serà més accessible. Les obres s'iniciaran a finals d'octubre o principis de novembre i podrien estar enllestides al setembre del 2024. I cap de setmana fosc pel bàsquet de la comarca. El club bàsquet Sant Feliueng es va estrenar amb derrota a l'Alep Plata davant el Benicarló, mentre que el Barça CBS va caure de 18 punts a Fontejau.
Massa Benicarló pel Sant Feliuenc d'Itai Levi, que no va poder ficar la por al cos a un projecte d'ascens com és l'equip d'Adrià Alonso. Les grasses van estar bé al darrere, també van moure bé la pilota en atac, però l'encert va ser baixíssim. Todos eran buenos tíos, pero la ley plata no te perdona. Si no estás con mucho acierto a nivel defensivo y ofensivo, Benicarló es un equipo que tiene que estar arriba y que tiene mucha calidad y jugadores que están jugando en esta categoría muchos años. Tenemos muy poco margen para cometer errores o para fallar o para no sé qué. 2 de 14 en triples i 6 de 15 en tirs lliures van ser determinants per anar sempre darrere al marcador. Quim Expósito i Samuel Taiwo van ser els més destacats d'un Sant Feliuenc que va acabar caient per 64 a 76. I a la Lliga Femenina Endesa, l'Uni Girona es van portar el derbi català a Fontejau per 76-54 contra un Barça CBS que no va poder comptar amb Anna Cruz ni tampoc amb Paula Ginzo. El Barça es va desfer a la segona part, perdent per 17-37. Crec que allà on tenien més avantatge, doncs l'han aprofitat. I crec que durant 25-27 minuts hi ha hagut partit. A partir del minut 27 a nosaltres se'ns ha acabat la benzina. És obvi que per un tema de número, que per un tema de rotacions i perquè davant hi ha un equip llarg que ens ha exigit un nivell físic que hi ha hagut un moment que no l'hem pogut igualar. Cares conegudes al derbi català, Ainhoa López i Marta Canella es van retrobar amb les seves excompanyes de la temporada passada. Carla Erjavec, amb 12 punts i 5 assistències, va ser la millor del conjunt blaugrana que tornarà a viatjar fora de casa aquest cap de setmana. Visitarà la pista de l'IDK Euskotren, que encara no coneix la derrota. El Sant Feliuenc també ho farà a domicili davant d'un altre projecte guanyador, com és el Clash Basket Sant Antoni Ibiza. I fins aquí l'informatiu d'avui. Podeu recuperar aquest espai a etv.cat i nosaltres tornem demà amb més actualitat. Thank you.